Sé que voleu parlar d'aquest tema, però per parlar ara tenim en línia la delegada sindical de CGT, de Marta Minguella. Bona tarda, Marta. Bona tarda. Vosaltres denuncieu l'escola perquè veieu al seu web que reconeixen que els professors només poden ser homes. Exacte, aquest va ser el detonant. Quina és la política de contractació d'aquest centre? Sí, la política de contractació. Ja sospitàvem que aquesta era la pràctica, el que passa que això va ser la base que ens va ajudar a formular la denúncia perquè ja s'explicitava formalment. Mm. Aleshores, primer vam entrar-ho al síndic de greuges i posteriorment vam creure convenient que estava vinculat amb la inspecció que hauria de fer, inspecció de treball, perquè té competència sobre aquests fets, de vigilar i exigir el compliment de les normes dels drets socials. Entre aquestes hi ha les que regulen la igualtat entre homes i dones en el món de l'àmbit laboral. No? Ja. I concretament aquí, doncs, la competència d'iniciar expedients sancionadors contra les empreses que incorren actuacions contràries en la normativa, i aquí hi havia un cas de discriminació directa. Clar, o sigui, realment aquesta contractació, o sigui, vulnera la llei, no? Clarament, però l'escola ens ha dit que si arriba la sanció ja estudiarà què fa. La qüestió és que això pot obrir una via per actuar a altres centres, no? Exacte. Nosaltres sospitem que aquesta pràctica... Bueno, de fet, no ho sospitem, perquè amb declaracions el Joan Plonagumà, que és el director de l'escola a Viaró, doncs, declaracions que ha fet a premsa, ha dit que aquesta és la pràctica de totes les escoles diferenciades. Per tant, clar, la valoració que fem és que el Departament d'Ensenyament està sent còmplice d'aquestes irregularitats i de la discriminació. Clar, però ell, Marta, argumenta que sempre ho han fet així i que és el sistema pedagògic que els funciona. Vaja, Viaró aporta estudis, de fet, que demostrarien els avantatges de l'educació diferenciada per sexes. Sí, el que passa és que d'estudis n'hi han per totes les bandes. Ja. És a dir, que clar, ells també tenen els seus sociòlegs que fan els seus informes. La qüestió és que nosaltres també aportem altres dades, perquè la Inspecció de Treball ens demana que contrastem la informació que se'ls dona i, de fet, falla a favor nostre quan, amb tota la documentació que li portem, que avala que no hi ha cap tipus de justificació pedagògica, i això, o sigui, almenys no hi ha, i així ho determina la Inspecció de Treball, que no hi ha una evidència empírica que demostri que el professorat masculí beneficiï els millors resultats i el millor aprenentatge de l'alumnat. Uh-huh. I així ho determina, després de comparar tota la documentació, a Inspecció de Treball també. Marta, dues preguntes. Segons la CGT, què hauria de passar a partir d'ara? I la informació que nosaltres acabem de donar, que justificava, hem llegit al web de l'Escola Viaró, que justificava el per què només es contractava professors homes, aquesta informació l'acaben de retirar del seu web. Per què creus que ho han fet? Mira, això ja no t'ho diré jo, sinó que ho diu a la resolució, està inclosa el seu argument pel qual ho treuen, la qual cosa trobem també alarmant. O sigui, ells literalment diuen, i això està inclosa a la resolució de la Inspecció de Treball, que ho treuen per supervivència, però de facto ho continuen aplicant. No m'estic inventant, encara que ho sembli, no m'estic inventant aquestes paraules. És a dir, que ells també tenen una actitud de que una mica cínica. Poden actuar amb impunitat, no? Perquè ja poder declarar d'aquesta manera que ho continuaran fent sense cap tipus de conseqüències. I teniu previstes més accions, Marta, contra altres escoles com Viaró? Clar, és que aquest és el detonant. O sigui, pensar, amb fons públics el Departament d'Ensenyament està donant 30 milions d'euros anuals a les escoles de l'Opus. És a dir, nosaltres, com a ciutadania, estem aportant 30 milions d'euros anuals perquè es perpetuïn discriminacions de gènere i després altres tipus de discriminacions, que ara no entraré, però que l'any passat ja hi van haver altres capítols que van ser notícia per part de l'alumnat del Viaró, de racisme, i que en aquell moment hi va haver una situació concretament als ferrocarrils catalans. O sigui, és a dir, que aquest tipus d'educació, que ells en diuen educació, és totalment exclusiva, però és que és, a més, segrega socialment i nosaltres considerem racista i xenòfoba. Uh-huh. I a més, que en aquesta resolució que tenim de Inspecció de Treball, doncs demostra ja discriminació de gènere, un model de discriminació de gènere, que això també forma part del currículum ocult que nosaltres traspassem a l'alumnat, i això és molt greu.
Hi ha moltes coses de l'escola que no estan dintre del currículum oficial, sinó de les coses que nosaltres no expliquem, sinó que traspassem per la nostra manera de fer. Marta, segons vosaltres, aquestes escoles què haurien de fer? Finançar-se elles soles? És a dir, no recórrer la subvenció pública i qui vulgui matricular els seus fills en aquestes escoles? Clar, és evident, quan algú vol un tipus d'educació diferent, doncs no la tenim perquè assumir la resta de la ciutadania. És a dir, des de l'administració el que s'ha d'assegurar és que l'educació sigui de qualitat. La ideologia, que se la pagui cadascú a casa seva. I si això és el que defensen ells, que si ells utilitzen l'argument de la llibertat d'elecció. La llibertat d'elecció és un concepte inventat, diguéssim, per les classes benestants. Perquè al final qui escull són les classes benestants. Nosaltres el que volem és garantir que totes les escoles públiques del país tinguin la mateixa qualitat i s'hi puguin anar amb tota la tranquil·litat i amb tota la diversitat de la societat que tenim al nostre context. Doncs obrirem el debat aquí a la taula. O voleu una última qüestió? No, jo volia dir, en referència a això, que el cas seria el mateix si només es contractessin dones. Si només es contractessin dones? Sí, exacte. Clar, el sentit que no seria una discriminació, seria una discriminació de gènere, però a l'inrevés. O sigui, no es pot optar per uniformitzar el professorat en funció del sexe. No tindria cap sentit, no? I no només, abans has parlat del tema racial, Marta. Sí. Jo crec que hi ha altres coses. Jo he estat professor als anys 80 i quan volia accedir al professorat en escoles de tipus concertat i d'àmbit religiós, et preguntaven per la teva filiació religiosa. Crec que també oculta hi ha altres discriminacions que tard o d'hora poden sortir o aflorar a la llum. Exacte, i de fet estem amb això, perquè el fet és que des de la denúncia hi ha moltíssima gent que s'ha posat en contacte amb nosaltres. Gent des de dins, i ens està explicant, o sigui, nosaltres ara estem valorant les següents actuacions a fer, perquè, clar, no és una, és, com dèiem abans, no és un fet exclusiu de la Viaró, és un fet de la inversió pública a totes les escoles de l'Opus, i volem arribar fins al final. I el que estava comentant, que ens està posant en contacte amb nosaltres persones que han estat alumnes, i estan molt agraïdes que haguem tirat endavant, volen conservar l'anonimat, però estan molt agraïdes que haguem tirat endavant això per tot el que han patit. Marta, en aquest sentit. Doncs moltíssimes gràcies de veritat per la teva intervenció, delegada sindical de CGT. Bé, veurem com acaba tot plegat i fins on arriba aquesta denúncia a l'escola Viaró, perquè veieu doncs al seu web que reconeixen que la contractació només es fa amb homes. Gràcies, Marta. Exacte. Només volia afegir una cosa, que davant d'aquesta situació, el Departament d'Ensenyament, ja només per ètica, hauria de procedir a obrir un expedient com a mínim per contrastar-ho i no reaccionar de la manera que està reaccionant dient això no ens toca a nosaltres. Que això és, és gravíssim que respongui d'aquesta manera i eludint les responsabilitats. Moltes gràcies. El Manel Manchón pregunta, i a qui li toca si no és ensenyament? Clar. A qui li toca si no és ensenyament, que és qui dona el concert, no? És com quan tu, si estàs treballant i signes un contracte, doncs tu tens una sèrie de fets que has de complir. Aleshores, a qui li toca revisar el contracte? Doncs és el Departament d'Ensenyament. El que passa que, clar, sembla que hi ha d'haver algun element ocult que fa que vulgui evadir-se d'aquesta qüestió, però nosaltres no ho deixarem aquí. Gràcies, Marta.